Bé, bona tarda a totes. A mi em toca fer, em demanar que faci la presentació, que intentaré ser breu i concís amb el que aneu a trobar-vos avui aquí, però abans que res deixeu-me dir que aquest acte, Un País Lliure amb Cossos Lliures, està organitzat per Independència per Canviar de Tot i per l'Associació de Dones, el Grup de Dones Lleida, en el marc dels actes del 8 de març, que cada any són molt nombrosos, però aquest any encara en són molt més. Llavors doncs hem anat unificant i jo crec que, bé, que podem estar molt contentes d'iniciar doncs, aquest acte, aquest 6, avui dia 6, amb aquest debat, amb aquesta conferència que ens donaran l'Anna i la Sílvia, que ara us en parlaré, però primer faig una mica de marc de més o menys on ens situem i el per què hem unificat doncs les dues coses. Primer, perquè és un moment de canvi i és un moment de canvi en moltes coses, no? Ens trobem en una situació de crisi que ens fa replantejar-nos i haver de debatre sobre moltes coses que creiem assentades ja, no? Sobre uns pilars estan ferms de la democràcia i ara resulta que ni són ferms, ni hi ha pilars, ni hi ha res de res, no? I hem de tornar a repensar moltes coses. Llavors, doncs, en tot aquest diguem, espai o aquest debat que s'ha creat sobre el dret a decidir i el dret a decidir sobre moltes coses, no? Sobre a autogovernar-nos, però també sobre, sobretot quina educació volem, quina sanitat volem, quin país volem, no? Quina mena de relacions volem entre la gent i abans que tot hi ha un dret que és primordial i és elemental, que és el dret al propi cos. I en aquest dret al propi cos doncs, ens trobem en un moment d'una proposta de reforma de la llei de l'avortament en què el dret a l'avortament deixa de ser un dret, no? Ja desapareix en aquesta proposta com a dret. Les dones perdem autonomia, perdem llibertat, perdem capacitat de decidir fins i tot sobre el nostre propi cos i es tornen a plantejar doncs, lleis tan restrictives que són més restrictives fins i tot que la que es va aprovar en democràcia l'any 1985. Per tant, retornem a una època predemocràtica i tenim un govern que viu o que es mira i ens aboca a tots a viure fora de la realitat, no? Una realitat que no existeix, que segurament l'Anna i la Sílvia ens explicaran molt millor quin és aquest número de dones que aborden i els motius que aleguen, no? I que estan completament fora d'aquesta proposta de llei que se'ns ha presentat. Des dels grups feministes es creia que des del consens de la llei de 2010, que va ser més o menys un consens, el camí que seguirien els diferents grups feministes seria reivindicar la despenalització de l'avortament. No? L'avortament havia de sortir fora d'aquest codi penal i en realitat el que ens hem trobat dos anys o tres després és iniciant arqueologia, diria jo, de les demandes dels drets més bàsics de les dones, no? Buscant aquelles demandes que ja des de l'any 70 i tants doncs es van iniciar en molts llocs, la Lleida també, com ens explicarà l'Anna, pels drets més elementals de les dones. Jo només vull citar breument a la companya Leonor Pedrico, que el dia 12 doncs, li farem un homenatge. Doncs fa uns 3 o 4 anys ella vaticinava, com moltes altres, però en aquell cas era ella la que vaticinava que tornaríem a veure afectats els drets sobre la qüestió de la interrupció de l'embaràs i com ens tocaria tornar a veure doncs, les unes a Londres i les altres en records clandestins. I mentre es vaticinava doncs, aquest obscurantisme que ens havia de venir a sobre, doncs, de la mateixa manera també presentava d'una manera, en certa manera, optimista, com era ella, no? El que ara us llegiré breument. Diu, darrerament he sentit cridar el jovent només el poble defensarà el poble. I el poble treballador és 99% de la població mundial, inclosa la gent que no té res. Per tant, no podem deixar-nos portar cap a una inactivitat intel·lectual que doni als influents la llicència de fer-nos a totes i a tots una força de treball embrutida, que accepti les decisions que només afavoreixen l'1% que concentra la riquesa i confisca el poder. I com diu el poeta, tot està per fer i tot és possible. Llavors, doncs, reprenent aquestes paraules de la Leo,
iniciem aquest debat avui i des de Independència per canviar-ho tot i Dones Lleida, doncs ens sentim afortunades de comptar amb les dues ponents, l'Anna i la Sílvia, que ens posaran al dia de la campanya del dret al propi cos, i l'Anna ens farà, doncs ens seguirà com ha estat el moviment feminista a Lleida, per continuar i demà i seguir construint i debatent sobre la gestió dels nostres propis drets i del nostre propi cos. Abans de presentar-vos, us he de fer un recordatori que m'han demanat aquí abans, i és sobre aquesta multitud d'actes que hi ha durant tots aquests dies, us ho torno a recordar, és recordar-vos que el dia 8 hi ha la manifestació a l'ENSET, davant de la catedral, també és una manifestació unitària. El dia 12 presentem des de Dones Lleida el concurs de fotografia feminista i fem aquest homenatge a la Leonor Petri, que també és del Parc de Teatre. I el dia 14 hi ha l'acte central de campanya d'independència per canviar tot, que tenim uns dades aquí. I que després, al finalitzar l'acte, no, hi haurà cafeta al casal de joves, per si, que també utilitzarà per finançar l'acte. Doncs ara sí, passo a presentar-vos a l'Anna i a la Sílvia i parlarem una mica de la primera Anna. L'Anna, jo crec que ja gairebé tothom aquí la coneix, és l'Anna, que és professional de la sanitat, si no m'equivoco, és treballa en la unitat materno-infantil de l'Hospital Arnau de Vilanova, i l'Anna és membre del grup de Dones Lleida i és una de les membres des dels seus inicis d'aquesta associació feminista, i l'Anna ha participat en les campanyes del dret a l'avortament des de etcètera, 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 i ara doncs, està activa en el mateix camí. I ella es farà una mica de recorregut sobre quin ha estat el moviment feminista a Lleida i quines han estat les reivindicacions per aquest tema. I la Sílvia, doncs, la Sílvia és coordinadora de l'Associació de Planificació Familiar de Catalunya i Balears i és membre de la campanya de dret a l'avortament lliure i gratuït. Nosaltres hi volem agrair especialment a la Sílvia, no, que fins aquí, perquè a més, li he dit abans que sembla que està de bolo, perquè si entreu a internet i busqueu Sílvia al darrere, la trobareu, que està fent un munt d'actes, no, per difondre la campanya, que tot sigui dit per allà, que ens han donat noves bases. Però res, us deixo amb l'Anna i la Sílvia. Molt bona tarda. Una mica jo faré, com comentava la Gemma, història de lo que ha estat el moviment feminista aquí a Lleida, però una mica de la lluita que vam mantindre abans de la mort de Franco i a la transició de cara a aconseguir els drets de les dones. I em centraré molt en les campanyes de la lluita que vam fer de cara al dret al propi cos i a l'avortament, que van ser, bueno, jo us ho explicaré una mica. Llavors, per desgràcia, és una pena que s'hagi ficat de moda el tema aquest amb una llei regressiva com l'avantprojecte que va presentar el Consell de Ministres el dia 20 de desembre de l'any passat. Arrel d'aquí, doncs, bueno, vull dir, el moviment feminista, doncs, evidentment, ens ha muntat en còlera i amb tota la raó, perquè nosaltres que havíem pensat que havíem aconseguit uns avanços importants i uns logros importants després del franquisme en el tema del dret a la dona, el dret al propi cos, el dret a l'avortament. Sí que és veritat que l'avortament no estava despenalitzat, però sí que en la llei d'avortament de l'any 2010 de Zapatero, de diversos enviats de les últimes coletats de Zapatero, aquesta llei del 2010 estava bastant bé. Amb la qual cosa, aquesta llei ens fa retrocedir i ens fa tornar-nos a un altre camí, a ficar-nos en peu de guerra, vull dir, tornar, vull dir, dones com nosaltres que portem ja 40 anys lluitant, que tinguem que tornar a sortir al carrer, i ara ens sortim al carrer, perquè hem de sortir al carrer, perquè no podem permetre que aquest avantprojecte tiri endavant, que aquesta llei se consolidi. No ho hem de permetre, penso que no ho permetrem. No? Llavors, aquesta llei és una llei que a nivell social no hi havia una demanda. La gent més o menys ja havia acceptat la llei del 2010, estava funcionant amb normalitat,
a nivell de professionals, a nivell de les dones. La majoria de la població, si féssim una enquesta, segurament que el 80-85% aquesta ja ho trobava bé, vull dir, no hi havia cap problema, i ara ens plantegen un problema que, a més, aquest problema que ens plantegen és un problema que va en contra dels drets de les dones, del dret a decidir de la dona. I això no podem permetre, aquest retrocés, com dèiem. Aquesta llei empitjorarà encara més també la situació social de moltes dones, que en aquests moments les dones sempre han sigut les que, quan hi ha una crisi econòmica, les que tenen més problemes per trobar feina, continua sent així, contractes de mitja jornada, contractes precaris, contracte, o sigui, amb diner negre, submergit, treball submergit. Moltes dones tornarà a passar com fa 40 anys enrere, que hauran de voltar la clandestinitat, i jo me refereixo a les classes, a les dones, a la majoria de les dones d'aquest país que són treballadores, i treballadores segurament moltes que estan a l'atur i que tindran problemes i que no podran pagar-se anar a Londres o anar a França o anar a Holanda. No se podran permetre. Llavors, és una llei que és classista d'entrada. Aquest avantprojecte és classista perquè precisament va en contra de les dones, i a sobre de les dones econòmicament més febles, de menys poder adquisitiu. I tornarem un altre camí a l'època de fa 40 anys, amb molts aborts clandestins, amb un problema de les dones de la seva a nivell de ficar la seva vida en perill, perquè avortaran en condicions il·legals, o sigui, sense cap tipus d'higiene, vull dir, bueno, com fa 40 anys enrere. I llavors, recordo que fa 40 anys enrere hi havia aquí al país, a l'estat espanyol i a Catalunya, aproximadament uns 400.000, entre 400.000 i 500.000 avortaments clandestins. No podem tornar amb això. Amb això sí que no podem tornar. És el que vull dir, no hem de presentar batalla. No podem permetre això, no? I al darrere de tot això també hi ha ho he dit una mica al començament, la destrucció de la lluita feminista, no? Aquest avantprojecte també ha destruït la il·lusió, la lluita i els logros que havia aconseguit el moviment feminista a Catalunya i arreu de l'estat espanyol. Nosaltres ens pensàvem que havíem conquerit una sèrie en el tema de l'avortament, en el tema dels centres de planificació familiar, d'educació sexual, el dret al propi cos, el dret a decidir. Aquests logros, ara amb aquest avantprojecte, se van totalment enrere. No? Una mica jo em centraré també en la lluita feminista a Lleida. La primera etapa, diguéssim, va ser de l'any 74 a l'any 81. Havíem format part de diversos grups de dones. L'Associació Provincial de Mujeres, que va ser l'any 74, encara vivia el Vitigó. A partir de l'any 76 ens vam organitzar amb l'Associació Catalana de la Dona. I al cap d'un temps vam deixar l'Associació Catalana de la Dona, ho dic molt per damunt perquè hi ha moltes coses que contar i tampoc me vull allargar, no? Vam crear el grup de dones de Lleida, que continua l'actualitat, no? El grup de dones de Lleida tenia una seu social que era al carrer La Palma, en la qual allí rebien a moltíssimes dones amb molts problemes, a part de que, es plantejaven moltes qüestions a nivell de polèmica, en el tema de l'abort, en el tema del divorci, en el tema de l'adulteri, perquè no sé si sabeu, però anys enrere una dona era adúltera, hi havia dones a la presó adúlteres. L'home podia ser adúlter i no anaven a la presó per ser adúlter, però la dona sí, no? Llavors, bueno, havien de lluitar per tota una sèrie de lleis retrògrades, lleis que perjudicaven moltíssim a la dona, i en aquells moments el local ens va servir molt per ajudar, entre cometes, el que podíem, perquè no teníem cap recurs, teníem el recurs de les ganes de canviar tot això, de lluitar per canviar-ho, de que la societat i amb la democràcia les dones poguessin tindre
tots aquests drets que durant el franquisme se'ls havien negat, perquè penseu que quan la Segona República, a l'any 36, que es va consolidar l'any 37, al 36 a Catalunya, això ja ho explicarà, suposo, la Sílvia ja ho explicarà millor, però vam ser pioneres en el tema de l'avortament, en legalitzar l'avortament a les 12 setmanes, crec que era, i legalitzar els anticonceptius a Catalunya l'any 36. Es van legalitzar, o sigui, el 36 ja va entrar en vigor, però el 37, el que va ser que, clar, després ja en plena guerra civil, això ja se va complicar, però saber que Catalunya, Catalunya se va adelantar a l'estat espanyol, perquè posteriorment, uns mesos després, la que va ser ministra de Sanitat, que era genetista, la Federica Montseny, anava a dir Margarita, la Federica Montseny va, o sigui, va poder també en aquest sentit poder criar poder fer una llei a favor de l'avortament lliure, però que va durar molt poc, perquè ja a Madrid ja sabeu que el Front Nacional va entrar primer, per qüestions de la Guerra Civil, però és important de poder dir això, no? Vull dir, perquè que el moviment feminista, nosaltres aquí a Lleida vam començar el 74, però que portem ja, o sigui, que tampoc hi ha oblidat les dones de la República i les dones que van estar lluitant abans que nosaltres, no? Perquè suposo que també estaven en condicions pitjors que nosaltres i van conquistar, no? Per això és important i és bo de dir de que no tornem enrere, no? Vull dir, per tot el que ha costat. Llavors, ja tornant una mica al local aquest, ens va anar molt bé de cara precisament amb això, amb orientar les dones en el sentit, en el divorci, perquè no hi havia ni de divorci, si hi havia problemes de dones que es volien separar, les assessoraven com podien, com sabien, en temes d'abusos sexuals, de violacions, d'avortaments, també les orientaven per anar, si tenien que anar, els donaven dreces i fèiem el que podíem, no? Vull dir, i en aquest sentit, perquè clar, les institucions encara no estaven funcionant i després ja parlaré al final, no? El que va passar a les institucions quan van començar a funcionar, no? Però vull dir, tot això, penseu que tot això ho fèiem bastant, o sigui, clandestinament, no? I però nosaltres no se la jugàvem i a més vull dir, molt conscients de lo que estàvem fent, amb moltes ganes i amb ganes de canviar-ho, perquè vull dir, érem una generació que vam viure la situació de les nostres mares i de les nostres àvies, jo recordo la meva infància amb una foscor, una cosa, vull dir, que les dones no valien res, no? I jo això, ja des de petita, era una cosa que deia, no pot ser, no? Vull dir, per què té més valor l'opinió d'un home que l'opinió d'una dona, no? Vull dir, per què, no? Per què una dona està supeditada a l'home? Perquè en aquella època les dones havíem maltractament, jo parlo de petita, en quasi totes les famílies, maltractaments, l'home podia fer el que volia, era un patriarcat. Però a més, com teníem també una dictadura que ens tenia tots sotmesos, què passava? Doncs que, d'alguna manera, vull dir, el més dèbil al final era la dona i els fills, no? Vull dir, això ens vivia, jo vaig viure, la veritat, molt malament i moltes dones de la meva generació. I a l'altre, va haver un moment que vam dir prou, no? Va haver moltes dones que per sort van dir s'ha acabat, i ja un abans i després d'això, no? I llavors per això, no vam entregar i vam dir no, ara amb tot aquí ha costat. I també dir, a part d'això, que la majoria, que les dones que estaven al moviment feminista eren dones que estàvem organitzades en partits d'esquerra, amb la qual cosa estàvem lluitant ja en la clandestinitat contra el règim franquista i estàvem lluitant a favor de la democràcia. I no és per casualitat, perquè també una qüestió que també volia puntualitzar, no ho havia callat, però al final de què m'estic amb ella. Clar, penso que és important que se digui, no?, per entendre una mica, que al final, la majoria estàvem en partits comunistes, marxistes, i ens vam començar a, vull dir, l'home no veia la necessitat, evidentment, ja estava molt bé, no? La criada que li feia tot, doncs molt bé, no?
però bueno, nosaltres sí que vam veure que el marxisme no canviaria, o sigui, si no érem les dones les que nos bellugaven, ells pensaven, bueno, una vegada ens haguem carregat el capitalisme, que imagineu encara com això, érem idealistes, no? Però bueno, sí, vull dir, una vegada primer acabarem amb el capitalisme i després ja vindrà la liberació de la dona. Nosaltres vam veure, no, però això era una qüestió que moltes que han estat militant dins de partits marxistes pues ho veies, no? I després, bueno, després ja de cara a la transició, que semblava que bueno, les dones ja estaven lluitant, alguns feien veure que eren feministes, però la realitat feia és que no. Vull dir, llavors estava molt clar que havíem de lluitar nosaltres per aconseguir la nostra plena liberació. Per sort ara han canviat molt les coses, també, vull dir, és veritat, ja, si a cas ja ho parlarem una mica més endavant. Llavors el tema, bueno, a part de tot això que us explicava també, nos vam centrar molt, i el moviment feminista es va centrar molt a Catalunya i a l'estat espanyol, en campanyes al dret a decidir i al dret al propi cos. Això va ser un boom, no? Vull dir, es va centrar molt en tot amb això i en l'obtenció també de centres de planificació familiar, no? Llavors, pues, vam engegar aquí a Lleida una campanya molt important a favor del dret a decidir. Jo ja estava mirant una mica d'articles que havien sortit, bueno, una passada d'articles, sobretot d'articles de totes nosaltres i de moltes més que, bueno, que algunes pues, han marxat, bueno, però moltes dones, a favor del dret a decidir, a favor de que s'havia de legalitzar l'avortament, bueno, però quantitat d'articles, una passada, no? I bueno, aquesta campanya que vam engegar anava acompanyada també, va anar acompanyada d'una gran manifestació que també vam fer pel dret a decidir, que vam estar aproximadament més de 300 persones. Això va ser al novembre del 77, crec recordar perquè ja estan mirant avui les dades. Abans del novembre del 77 també vam fer més jornades sobre la sexualitat, que també és molt important, això m'ho estava deixant. És molt important aquestes jornades perquè a nosaltres ens van educar a amagar la nostra sexualitat. No? Llavors, nosaltres, les dones, només servien per la maternitat, per parir, però no per gaudir del plaer del sexe. No? Llavors, això, bueno, nosaltres, que ja havíem sentit parlar del maig del 68, coneixíem la gent i teníem informació i tota la revolució que va vindre a darrere de tot això, bueno, i això ens va ajudar molt per donar-nos compte de que, bueno, de que algo estava passant i que les dones tenien dret també a gaudir del plaer de la sexualitat, no? del plaer del nostre cos. No? Llavors aquí, amb aquestes jornades de sexualitat que vam fer, van vindre, per exemple, el de Zeus va estar aquí també, és un senyor que continua tenint una línia com la que tenia el senyor Cole, i que està en contra, que ara les últimes declaracions que ha fet, bueno, vull dir, inclús han firmat un manifest, bueno, doncs aquest senyor va vindre en aquestes jornades, va estar també la Victoria Sau, bueno, la Lídia Falcón, bueno, vull dir que van ser unes jornades, jo segurament que me deixo a molts, però bueno, una mica perquè vegueu que bueno, vull dir que van ser molt importants i a més van estar molt concurrides, no? Hi va haver moltíssimes persones que van assistir, vull dir, hi havia aquesta set de saber, de conèixer, vull dir, va ser, bueno, en aquells moments va ser una gran revolució aquí a Lleida, no? I una gran participació per part de moltes dones i homes també, no? Però bueno, majoritàriament dones que eren les que estaven més conscienciades, no? Aquesta campanya, jo que acabaré de seguida, perquè és que si no me venen moltes coses al cap. Aquesta campanya que va ser realment, jo ara repassant, dic, jolín, Déu-n'hi-do la jornada que vam fer, Déu-n'hi-do, a les jornades, amb ajudar a totes les dones que podien, en assumir nosaltres mateixes també moltes coses, perquè clar, nosaltres també teníem que superar moltes coses, veníem també d'una educació molt religiosa, que tot era pecat,
que, bueno, claro, vull dir, totes aquestes coses, vull dir, havíem d'anar, vull dir, tant, muy bien. Que per nosaltres, pues, bueno, també va ser un gran repte, no? Vull dir, superar nosaltres també moltes coses, els nostres companys, intentar fer un canvi a la societat, això ho tenia molt clar. Però bueno, tenia molta il·lusió i la veritat és que van fer, bueno, jo ara estic veient que van fer moltíssima feina, no? I clar, el que és una pena és que ara tinguem que tirar enrere. No? Una cosa que també volia comentar, en el tema de les jornades, de sexualitat, també posteriorment van fer, perquè clar, de la campanya de l'avortament no anava deixant, o sigui, anava continuant, no? La manifestació, després de la manifestació, bueno, la manifestació, abans de la manifestació no es van tancar la Paeria, crec, que ve a la memòria, vam estar tancades amb les nostres filles, la Maria i jo, que eren petitetes, nos vam tancar la Paeria també reivindicant el dret a l'avortament i el dret a la sexualitat lliure, no? I a del propi cos. I després vam fer la manifestació, va tindre molt èxit i evidentment va haver gent que es va cabrejar, perquè clar, vull dir, hi havia molt fascista suelto, no? Hi havia molt fascista, vull dir, ja continua, no? Però bueno, en aquell moment ells, vull dir, clar, encara estaven, no? Llavors, en una setmana, en el local aquest que teníem, que a més per nosaltres, pues, bueno, era podíem fer moltes coses, perquè era la primera vegada que teníem un local, tot el que us he anat explicant era, pues ens van cremar dos vegades el local. I això va ser la ràbia que tenien del ressò social que havia tingut aquesta campanya a favor de l'avort, a favor del dret de poder decidir, de poder expressar-nos sexualment lliurement, que bueno, pues tot això, aquesta gent, amb aquestes idees tan retrògrades, no els hi va caure bé. Bueno, van entrar dos vegades, nos van robar els arxius, nos van amenaçar a casa, bueno, va ser, bueno, vull dir, clar, jo també us ho vull explicar perquè veieu en quina situació estàvem, no? No, vull dir, el que ha costat i, bueno, vull dir, la situació, no? Ells sabien quines persones havien sigut les que havien entrat, ho sabien perfectament. Pues, a qui us penseu que cridaven cada dos per tres a la comissaria? A les dones del grup de dones de Lleida. A les que havien denunciat i havien patit l'agressió, aquestes eren les que contínuament us estaven trucant la policia, no? Vull dir, bueno, tampoc no m'allargaré més amb això, però una mica perquè vegueu la si voleu després podeu preguntar. Bueno, jo ja acabo, bueno, també dic que en aquests anys també, que també va ser l'any 76, que allà l'any 77 van passar moltíssimes coses, va ser molt intens, va haver també el del judici de les 11 dones de Bilbao, també, que suposo que per això també va ser aquesta campanya tan forta del moviment feminista a favor de l'avortament, no? Perquè eren dones de classe social baixa, vull dir, que econòmicament estaven molt malament, i bueno, pues aquestes dones no podien anar a Londres, ni podien anar a Perpinyà, ni podien anar a Guarda, no? I aquestes dones, pues, bueno, s'ho feien a casa en unes condicions, pues, bueno, que no eren higièniques i que, bueno, pues, agafaven infeccions, i a sobre encara les detenien, les jutjaven i les ficaven a la presó. Llavors, bueno, això no sé si ho he dit abans, però bueno, per si acaso. Això va ser a finals de l'any, és que tinc el guió i al final dic el que ja he posat. Sí, amb enrotllo. Llavors el tema és, això va ser a finals de l'any 77, no, de l'any 79, perdó, i a començaments del 80 va haver una campanya també de solidaritat al grup de dones de Lleida per tot el que havia passat, molt recentment. Vam fer concerts, va estar la Marina Rossell, va vindre també la Maria Mercè Marçal, el grup de teatre La Claca, bueno, diferent gent que ens va recolzar econòmicament i es va solidaritzar amb nosaltres, evidentment, perquè bueno, està claríssim que qui havia sigut i per què no. Pues, ideològicament anar en contra de la llibertat i dels drets que reivindicàvem des d'on és en aquell moment. Això va ser a l'any 80.
també dic que bueno, també va haver molta solidaritat per part de partits polítics, d'entitats socials de Lleida, vull dir, va haver molt recolzament al grup de dones de Lleida i en contra de lo que havia passat, no? Després també, bueno, jo ara només el que faré en tot cas és resumir, perquè el tema és que l'any 81, del 74 al 81, que vam estar, diguéssim, una lluita molt intensa, les dones aquí Lleida i també, bueno, també ara que miro la cara de Bellet, també, que m'ho vaig deixar d'això, també estan, bueno, pues, el grup de dones de Mollerussa, Balaguer, hi havia també dones que també estaven per el temps, també se preocupaven també per les dones pageses, i bueno, ho vam tocar tot, també. Allà no vam anar, no vam poder, no, ja. El tema és que bueno, vam donar també, a veure, totes aquestes lluites anaven pels barris, però no com ara, que aquí no s'entén, i fer la majoria de les vegades, sobretot els primers anys, anàvem als barris, jo recordo, jo embarassava del meu fill, ella petiteta, que anava a la guarderia, anàvem als mangraners, anàvem a parlar les dones pel carrer. Anàvem a parlar les dones pel carrer i a explicar-les el que pensaven, què pensaven elles, quins problemes tenien als barris, perquè bueno, per aquí podies entrar, no?, a la problemàtica que després ens unia de les dones, perquè, a veure, les dones podem estar a nivell de classe social, tindre econòmicament està millor o està pitjor, però nos uneix en moltes coses com a dones, no? I la lluita que nosaltres estàvem portant també les afectava amb elles, però amb problemes pues bueno, de que pues els barris no tenien aigua, que havien d'anar a rentar els safrets, que no tenien els carrers asfaltats, que no tenien llars d'infants, que no tenien zones verdes, que no tenien guarderies, que no tenien ambulatoris, bueno, i tot això també nosaltres ho reivindicàvem, centres de planificació familiar, tot això ho hem anat reivindicant. Llavors, què passa? Que informació als pobles, Mollerussa, Balaguer, que són capitals de comarca, però pobles també més petits, doncs, bueno, allà on podíem arribar, no? També el dret de la dona a un lloc de treball, això també ho havíem reivindicat, bueno, no podia haver una mica per damunt, perquè tot tampoc. Però bueno, jo ara el que vull és resumir una mica perquè tingueu una idea de tota la lluita que vam portar, ho resumiré una mica, perquè a l'any 81, quan les institucions comencen a, diguéssim, a fer-se càrrec, entre cometes, de, bueno, ja pues, hi ha un centre de planificació familiar, en principi aquí a Lleida, ideològicament, nosaltres el que volíem un centre de planificació familiar, perquè ara me'n recordo una mica de memòria, no? Que a veure, que donés informació a les dones, que les ajudessin en el cas de que volguessin avortar, condicions higièniques, orientació sexual també pels adolescents, que crec que havia uns dies, bueno, aquí hi ha una companya que ha treballat molts anys, uns dies que es feien aquest tipus d'informació. Bueno, això era una mica el sentit de perquè lluitàvem les dones feministes que aquests centres de planning fossin, pues, bueno, vull dir, a la nostra idea, no? I això els primers anys sí que va estar així, però bueno, ara ja fa anys que els centres de planificació han desaparegut. Sí. Clar, després aquí hi ha una companya que pot explicar. No? Bueno, sí. Vull dir, a veure, vull dir que a poc a poc jo, a veure, una mica, el tema és que a l'aprovar aquesta llei tot això tira enrere, vull dir, o sigui, nosaltres que pensàvem que havíem conquerit les dones, les feministes, algo, i a dir, mira, la lluita ens ha servit per conquistar les dones, per tenir una sexualitat lliure, per poder decidir el nostre cos si volem avortar o no volem avortar, per molt de, sobretot en el tema de l'avortament, que és el que almenys ha portat aquí. I ara veus que això, vull dir, amb un avantprojecte i amb una llei, és com si no haguéssim fet res. Pues això, vull dir, avui comentàvem a la meva filla, a mi se m'escapa de les llàgrimes. Sort que ara no m'escapa. Ja estava comentant, dic, és que clar, comences i dius, però bueno, què està passant aquí? Vull dir, és que clar, vull dir, tots uns anys de lluita,
de les dones de diferents ideologies, però que això no s'unia menys des de la dreta, des de la dreta no, mai no s'han apoyat, però bueno, les dones així més o més progressistes de l'esquerra sempre han estat amb això, no? I ara, pues, bueno, que tornem enrere, vull dir, és que és molt trist, no? És molt trist, vull dir, llavors és que això no ho podem permetre. I els primers de començar van ser els partits, diguéssim, més institucionalitzats. Els partits com el Partit Popular, com el Partit Socialista, com aquests partits que s'han anat tornant al poder quan no és un és l'altre, a partir de l'any 81, vull dir, d'alguna manera, el moviment feminista que hi era i a la resta de Catalunya se va difuminant una mica, perquè tots aquests serveis es va assumir, que són volien abans, es va assumir les institucions, que, bueno, que ja està bé, que ho tenen que assumir, només faltaria, però bueno, però ja ho van assumir d'una manera que, bueno, vull dir que la ideologia feminista, la manera com nosaltres volíem que es fessin, pues això se va denominar amb el temps, fins que moltes d'aquests serveis han anat desapareixent. I ara a sobre nos foten aquest avantprojecte, vull dir, és que amb tots els morros, no? I bueno, pues això també, això és que jo penso que també van baixar la guàrdia. Sí que és veritat que va haver una altra fase, que en tot cas un altre dia jo parlaré, que va ser ja als anys 80, el tema de la casa d'acollida, però el tema dels maltractaments, que també se va lluitar, etcètera, etcètera. Per això ja ho parlaríem, és una altra, però aquesta primera fase, que va ser molt intensa, que van conquistar moltes coses i que ara, bueno, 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 ens han tornat a guanyar aquesta gent, i és que no pot ser. I llavors, jo el que vull donar és també un, a veure, optimisme, no? De dir, bueno, vull dir, nosaltres estem, o sigui, aquesta llei hem d'impedir que s'aprovi. I nosaltres estem aquí per aconseguir que aquesta llei no s'aprovi. I a veure, i el moviment feminista realment, avui, aquests dies que ja està mirant, s'està bellugant molt per tot l'estat espanyol i aquí a Catalunya també moltíssim, i ara, com que ja passo la paraula, a la Sílvia, i si després voleu fer alguna pregunta. Sí, clar, després, no? Sí. Ja. Però jo en primer lloc encara no he guanyat. Encara no he guanyat. Per això estem aquí. En primer lloc, jo donar les gràcies per haver-me convidat. És un plaer per mi estar aquí. Jo dic a tot arreu on vaig, però avui és més plaer que a altres llocs, perquè no estic a casa i avui estic amb família. Llavors, jo us explicaré diverses coses. He portat un PowerPoint, a veure si m'aclaro, perquè el tema de... Va. Perquè intento... Lo de la música no va incluïda. No sé de la música, vale. Que no sé de la. Vale, jo... us he d'explicar moltes coses. Intentaré que sigui el més amenitzat possible i sí dir-vos que a mi aquest format normalment no m'agrada molt, m'agrada més fer una cosa de més feedback, no? Però bueno, els formats sabeu que s'han d'adaptar una mica a les situacions. Llavors, jo parlo, explico el que he d'explicar i després espero que hi hagi una estona de debat i de compartir, perquè al final jo comparteixo i espero que vosaltres compartiu amb mi també, no? Perquè jo m'emporti d'aquí també doncs, tot el que vosaltres penseu. Jo començo forta, és a dir, ja us he calentat l'Anna, però us calento una mica més. No sé si porto ja uns quants anys amb aquest tema, dedicant-me a això, i la veritat és que l'he sentit jo crec que de tots colors. Però crec que després de l'avantprojecte que vam presentar el 20 de desembre, el 21 de gener, el senyor Gallardón va fer aquesta declaració a la Televisió Espanyola. No? Ningún tratado internacional establece el aborto como un derecho. Bueno, posa aquestes fotos perquè jo crec que ell s'aplaudeix a ell mateix, perquè és una cosa... És que a mi me ho he quedat així, de manera que no creure que estic dient això a Televisió Espanyola. Menteix, o sigui, tal qual. Val? Jo, el senyor Gallardón i la meva companya que té, els recordaria doncs, tota una colla de tractats internacionals que no m'hi caben en una diapositiva, ja de fer un resum, val? Però des de la declaració de drets humans del 48, passant per la declaració de la Convenció d'Erradicació de totes les formes de discriminació cap a les dones del 79, que és la CEDAW, que és fonamental per a les dones aquesta convenció,
I després, evidentment, totes aquestes, sobretot la Conferència Internacional de Població del Caire i la Conferència Mundial de les Dones a l'Egipte. A partir d'aquí, de tots aquests acords, conferències i convencions internacionals, es crea el que es diuen els drets sexuals i drets reproductius. No de les dones, de totes les persones, però concretament, evidentment, tenen un efecte fonamental a la vida de les dones. Aquests drets són drets que l'estat espanyol ha signat i ha ratificat, és a dir, 184 països, 184 estats, perdoneu, de tot el món han signat i ratificat aquests drets. No, però és que compleixi, que deien que no, però, vale. Jo sí que vull fer una paradeta especial a la FEDAW, a aquesta convenció sobre l'eliminació de tota forma de discriminació contra la dona, perquè a més la FEDAW s'està revisant ara. Totes aquestes convencions el que tenen normalment en comú és que es van revisant cada 16 anys, poden ser cada 4, cada 5 o cada 6 anys, per veure què és el que han complit els estats d'allò que han promès que complirien, que normalment compleixen res. Vale. Llavors, aquesta s'està revisant aquest any. I jo, perquè veieu, des d'on me va venir com la indignació de la declaració, no? És a dir, l'any 79, la FEDAW, que va ser ratificada per l'estat espanyol l'any 84, ja deia, l'article 16, que les dones tenen dret a decidir lliure i responsablement el nombre dels seus fills i l'interna entre els naixements i obtenir accés a la informació, l'educació i els mitjans que li permetin exercir aquests drets. No sé pas com ho entenc, però jo ho veig claríssim, no? Vull dir que si seguim llegint, aquesta és la primera, la de l'any 79. Si continuem amb la Conferència Internacional del Caire i la de Beijing, veurem que evidentment els drets sexuals i reproductius cada vegada s'han anat assentant més i argumentant molt més. Llavors no li han arribat a ell. Però bé, en tot cas, perquè tingueu una idea bàsica del que volem dir quan parlem de drets sexuals i reproductius, són tots aquests drets que estan pensats perquè totes les persones gaudim d'una vida sexual satisfactòria i lliures de violència, sense coerció i lliures de violència. En temes de drets sexuals, tot el que afecta a la vida sexual, i temes de drets reproductius, tot el que afecta a la vida reproductiva de les persones. Evidentment, lliures de violència vol dir lliures de violència, de tota la violència que entenem com a violència. Ja ho farem. Perquè tingueu la idea, els drets sexuals i reproductius s'han anat parlant, s'han anat anomenant, s'han anat conceptualitzant al llarg de la història, perquè com tot el dret és dinàmic, i són diversos, són dret a la vida, a la igualtat, i més. Després, a partir dels anys, se li han anat escurçant els noms, se li han anat canviant, però el concepte continua sent el mateix. El dret a la igualtat, a la integritat, a l'autonomia, a la lliure decisió, a l'educació, a la informació, a la salut sexual i reproductiva, a la privacitat, a la participació, tot en relació a la vida sexual i reproductiva de les persones. Vale. Bueno, i com a tots els drets tenen el principi d'universalitat, que vol dir que són o haurien de ser universals per tothom, d'inalienabilitat, que vol dir que totes les persones els tenim malgrat els exercim o no, si els exercim ja és cosa nostra, i el principi d'interdependència, que vol dir que un dret sense l'altre doncs no té massa sentit. Perquè m'entengueu, si nosaltres aconseguim el dret a l'avortament però no aconseguim el dret a l'educació sexual, doncs, no va coix. Una mica la idea és aquesta. I quina és l'obligació de l'Estat respecte a això? Doncs respectar-los i no interferir, protegir-los i garantir-los amb una legislació i unes polítiques públiques que afavoreixin el seu exercici, sobretot que els donin recursos, perquè de cop no s'hi val a fer una llei després que no tingui recursos la llei. En tot cas, ens centrem ja, hem parlat una mica a nivell internacional, ens centrem. L'Anna ja ha comentat molt bé la legislació, que jo crec que sempre s'ha de mirar, perquè és la gran oblidada i és la gran pionera, en realitat. La llei d'avortament que es va aprovar al Parlament de Catalunya l'any 36 està amb aquest decret, a més, concretament a Catalunya, vull dir, ja ha explicat l'Anna que a l'estat espanyol no,
I era una llei realment avançada, pionera, molt progressista, una de les lleis més avançades del món i d'Europa. Bueno, ja sabeu com va anar l'història, no cal que us ho expliqui. Són una mena de 40 anys foscos que una nova cosa. Bueno, després passem ja veieu, del 36 fins al 85, o sigui, llarg, això, amb aquesta, diguéssim, llei orgànica que l'únic que feia era despenalitzar tres casos per poder votar. Va ser la gran fal·làcia, també, després, si voleu, podem debatre una mica. I la llei que tenim ara, que és la de salut sexual i reproductiva, i aquesta llei orgànica per a la protecció de la vida del concebido i de la mujer embarassada, que és aquesta història que ens volen vendre, no? Aquest avantprojecte ens volen vendre. Jo només amb el títol, us ben juro que em vaig quedar trasllada mirant les notícies, perquè era l'hora de dinar, més o menys, i fins aquí em va quedar aquí pensant. Ley orgánica para la protección de la vida del concebido y de la mujer embarazada y de la mujer en general, ¿qué pasa? No, vull dir, la dona només subjeja el títol com una única funció d'incubadora reproductiva absoluta, no existeix res més per la dona, i prioritat de la vida del concebido, evidentment. Bueno, molt breu, faré que després, si voleu, podem aprofundir, però perquè tinc la idea, no? La legislació del 85 al 2010 el que permetia era interrompre l'embaràs amb tres supòsits, amb supòsit de violació fins a les 12 setmanes, amb el supòsit de malformacions del fetal fins a les 24 setmanes, 24. I amb el supòsit del risc per la salut física o psíquica de la dona, sense termini de temps. Que això és important que ho recordem, perquè això és una cosa que hem perdut amb la del 2010. Però bé, bueno, són coses que quan vas conèixer les lleis, pues te n'adones de per on te la colen i per on no. Vull dir, però bé. Llavors, què voleu que us digui? Això va ser un apanyo, en tota regla, per fer callar, evidentment, un moviment feminista molt potent amb aquells anys, molt potent, que va arrasar els carrers i que no estava disposada, que les dones no estaven disposades, a deixar passar un canvi de govern i un govern i uns governs que suposaven democràtics sense que hi hagués tres per les dones, però ens van marcar un gol, perquè aquí les dones continuaven necessitant per qualsevol dels supòsits o bé l'autorització d'un metge, o bé l'autorització d'un policia que has fet una denúncia policial conforme t'han violat. O sigui, al final nosaltres no podíem decidir qui decidia, eren... no, podien objectar tots els professionals. Vull dir, el tema de l'objecció de consciència era general, podien objectar tots els professionals. Que aquest és un tema fonamental també ara, a veure. Bueno, la llei actual, la del 2010, jo quan començo aquest apartat sempre he de dir, mal que me pesi molt, perquè tant la meva associació com la campanya a la que pertanyo, com el moviment feminista, vam criticar fins al final aquesta llei. Va ser una llei moderada, poc arriscada, perquè no van posar tota la carn a graena, no la van posar. Van haver de pactar amb molt, i sabeu que pactar a l'estat espanyol és molt dur, que tenim una església molt dura, val? I tenim uns sectors conservadors i uns partits conservadors molt durs. I van pactar a la baixa. Malgrat el pacte a la baixa, com ens hem de veure que l'he de defensar, no? Vull dir, que sempre és com la contradicció de tot el que ha arribat a dir. I ara, aquí teniu. Abans de parlar d'avortament, perquè crec que el debat es centra exclusivament en l'avortament i crec que hi ha dues coses fonamentals en aquesta llei que desapareixen per complet i que ningú hi pare ni un moment d'atenció, mitjans de comunicació i tot això, no? Que és el tema de l'educació sexual, perquè la llei del 2010, l'actual, té un article concret on diu que s'incorpora la formació en salut sexual i reproductiva al sistema educatiu. Poca broma,
a l'estat espanyol això és la primera vegada que apareix en una llei. Poca broma, no s'ha desenvolupat res, és a dir, igual que ho posen, no ho fan, ja sabem de quin pau calcen, no? Però hi és. I és la primera vegada que s'aconsegueix que almenys entitats, moviments i demés podem anar a demanar que es desplegui aquesta llei i que l'educació sexual sigui obligatòria, perquè és la primera mesura preventiva perquè no existeixin avortaments. És un tema també que s'ha d'enfrescar, perquè es veu que no ho entenen. Llavors, l'altre tema fonamental és el tema de l'accés als mètodes anticonceptius. És a dir, amb aquesta llei també s'inclou que hi hagi a través de la cartera de serveis de la xarxa de salut pública una sèrie de mètodes anticonceptius que surtin més barats, perquè gratuïts ja no tenim la sort, però a través de recepta. Vam aconseguir que s'incloguessin un parell de pastilles més, un parell d'implants més i tal, però bueno, va arribar el senyor Pepe amb les rebaixes, com sempre, i l'estiu de l'any passat doncs, va dir que no cal que té fora. O sigui, això que tenim fora, poc a poc. I ara sí, parlem d'avortament. Ara mateix, amb aquesta llei, les dones poden avortar per decisió pròpia, sense necessitat de cap informe mèdic ni cap tutoria, tal, fins a les 14 setmanes de gestació i per causes mèdiques de les 14 a les 22, ja sigui per malformació fetal o sigui per qüestions de greus anomalies dels fetus. A partir de les 22 setmanes de gestació poden avortar sempre i quan tinguin el diagnòstic d'un comitè clínic. A cada comunitat autònoma, en teoria, hi ha un comitè clínic, a Catalunya hi ha un nou hospital clínic i un altre a Vallès. I també fonamental, això també a vegades ens oblida, per primera vegada a la història de Catalunya concretament, no s'ha de pagar, perquè fins a l'any 2010 les dones que volien avortar, trinco, eh? I bueno, ens posàvem situacions que evidentment situacions que s'han anat assumint i que el sistema ha anat assumint de tal manera durant 30 anys, perquè durant molts anys, que clar, entitats com la meva o com moltes altres, doncs hi havia un cas d'una dona que no sé què, doncs, bueno, va, anem a, com ho solucionem, no? Però clar, no era el sistema, no eren les institucions qui assumien la responsabilitat, érem la ciutadania un altre cop que assumia la responsabilitat. Doncs ara no, ara és de tu. També important, període de reflexió, 3 dies, és a dir, no van portar les mans al cap, el moviment feminista, o sigui, el que faltava. Resulta que ara quan una dona decideix avortar, ens han de tornar a dir, no, no, vés a casa a pensar-t'ho 3 dies més, per si de cas no pots tenir per prou, no? Vull dir, que no van posar les mans al cap, però bé, aquestes coses de pactes polítics, ja m'entenem. L'objecció de consciència, això és fonamental, perquè per primera vegada se regula l'objecció de consciència. Què vol dir? Doncs que pot objectar el professional que està directament relacionat amb la intervenció, però t'han de donar el servei. Per tant, si aquell professional no ho fa, tu ha de fer un altre, és igual, però la dona ha de tenir el servei. Això és fonamental, perquè això també desapareix en el projecte. La formació a professionals, perquè l'altre tema és també la formació a professionals amb el tema de l'avortament, que és un tema que és el gran desaparegut i que els professionals doncs a l'espanyol no tenia informació, i el tema de les menors de 16 i 17 anys, que és també com el gran problema que té, bueno, que tenen un superproblema amb això. Cal dir, les menors de 16 i 17 anys necessiten la informació dels seus tutors i tutores legals, només en casos excepcionals que valoraran els professionals, que són casos de desestructuració i violència familiar, els professionals poden decidir que no tinguin aquesta autorització. Bueno, és una manera de legal de crear lleis per protegir a les persones desprotegides, perquè són aquestes joves les desprotegides. Però bé, sabeu que no quadra el tema tampoc. Bueno, parlem de números. A mi quan parlem d'avortament m'acosta una mica parlar de números, però he entès, després de tots aquests anys, que necessitem tractar tòpics, perquè si no ens van complicant rodes de molí. I no és veritat. L'avortament a Catalunya i a l'estat espanyol fa 3-4 anys que està reduint. La taxa d'avortament està baixant, més d'un 5%. No és veritat que hagi augmentat. Està reduint-se. A Catalunya això són dades del 2012, perquè les 2013 encara no han sortit.
Però això són els avortaments que es van practicar a Catalunya el 2012. I tendència a la baixa, us ho dic. I un altre tema que sí que m'interessa molt, que és el tema dels avortaments de les dones d'origen estranger. No són les dones que més avorten, les dones d'origen estranger, són les dones autòctones. Val? I vull dir, m'interessa molt tractar aquests tòpics perquè bueno, repeteixen tant a vegades aquestes mentides. El tema de l'edat també, fonamental. És a dir, això de fer aquesta permissió de les dones de 16 i 17 anys, com veu, no ha suposat un augment. No és dir que ara totes les noies de 16 i 17 anys se'n van a voltar perquè no tenen res més a fer. No. És que no. El grup d'edat més important que interrompre l'embaràs són dels 25 als 35 anys. Però sembla que ja són dones, no? Sí. I veieu que també hi ha un important número. Dels 35 als 44, poca broma, I, bueno, això ja és perquè conec una mica les dades més actuals, us diré que augmenta la dels 40 en amunt. Curiós, no? Està bé. Bueno, la taxa d'avortaments per comunitats autònomes. La taxa d'avortaments sempre se mesura un tant per mil, és a dir, a Catalunya han avortat, van avortar el 2012 15 dones cada 1.000 dones. Vale. Llavors, com veureu, la de l'estat espanyol és un 11,5. És veritat que Catalunya, igual que Madrid, són comunitats amb una taxa més elevada que altres comunitats, però també per què? Perquè Catalunya és una comunitat d'acollida. Ho és per tot. Amb això també. És a dir, Catalunya té millors professionals, un dels millors sistemes a dia d'avui, una estructura molt accessible i, evidentment, molta xarxa social que permet que si hi ha qualsevol problema amb una dona d'alguna altra comunitat, doncs se li solucionarà el problema. Bueno, és important. De totes maneres, estem parlant de taxes d'avortament de les més baixes del món i d'Europa, però del món, que no ens menteixin. No està avortant, les dones no van avortar massa. Veieu, a nivell d'Europa, Catalunya, l'estat espanyol encara menys, però bueno, Catalunya, les taxes baixes. Finlàndia és fiable, Itàlia no és fiable. Com que aquesta no és fiable, perquè tenen el Vaticà allà, Les dades d'Itàlia no són una mica així, també se'n van molt a fora. Itàlia és un cas a part, però bueno, les altres sí. Però una Suècia té un 21 per 1.000 de taxa d'avortament i nosaltres resulta que ens hem de preocupar perquè tenim un 14 o un 15. Bé, jo em preocuparia més per aconseguir tenir la situació laboral, la situació econòmica i la situació social que tenen les dones de Suècia, no? Seria més normal, però bé. El perfil de dones, també, molt generalitzat, Parlem d'un perfil de dones que la major part no tenen cap fill, ni tenen avortaments anteriors. Però aquesta és l'altra, és com a... Que les dones ja agafen l'avortament com un mètode anticonceptiu. No, les dones no els agraden avortar, d'entrada. La mitjana d'edat ja n'hem parlat, dues terceres parts són solteres i la meitat conviuen en parella, i les dones tenen estudis secundaris, majoritàriament. I bueno, una quarta part ara ja ha augmentat, en termes de situacions socials, la que és, se troba amb atur. I això què vol dir? Això és fonamental, també, per tenir aquesta foto, no? La foto de què significa l'avortament a Catalunya. Que el 86,8% de les dones a Catalunya han fet un avortament a petició pròpia, és a dir, per decisió pròpia, és a dir, abans de les 14 setmanes de gestació. El 80, quasi 87%, si és que són quasi tots. El 10% han fet un avortament per risc greu de la vida o la salut d'una embarassada, és a dir, més enllà de les 14, entre les 14 i les 22. El 2,8% per anomalies fetals greus, i el 0,4% per ja més enllà dels 22. A veure, és importantíssim que quan parlem d'avortament separem les dones que avorten
perquè tenen complicacions amb l'embaràs i les dones que aborten perquè l'embaràs no és desitjat. És fonamental, perquè no té res a veure. És a dir, les dones que aborten perquè tenen una complicació a l'embaràs han de tenir en compte que un embaràs desitjadíssim, que es troben en una situació de les pitjors que poden viure la seva vida i no les poden posar en la queixa, ni se'ls pot treure el dret a poder continuar amb la seva vida i a recuperar-se d'aquesta situació. Evidentment, el 90% de les dones que aborten ho fan perquè l'embaràs no és desitjat. Ja estem parlant que aquest 90% de dones, amb l'avantprojecte que ha presentat el govern del PP, queda fora. O sigui, el 90% dels avortaments queden fora de la llei. Ja m'he explicat com ho fan. Bueno, aquí perquè veieu una mica, són dades així, no? Això és del Departament de Salut, eh? Vull dir que tampoc és que no són sospitosos de ser ni els més progressistes ni els més feministes del món. Que, això són els que es fan amb hospitalaris o extrahospitalaris. Veieu que depèn molt, la majoria, com que són de més baixes setmanes, setmanes extrahospitalaris, i els més complicats ja es fan a hospitalaris. Això si voleu entendre. Això és un estudi que va fer l'Associació de Clíniques Acreditades perquè ningú s'ha posat a estudiar en realitat què passa amb els menors que aborten, amb aquestes dones de 16 i 17 anys, i perquè veieu com de totes les que han abordat de 16 i 17 anys, el 87% ho han fet amb consentiment dels tutors i tutores legals. Només aquest 13% ha anat sense el consentiment. I per què? Per desemparament, per famílies desestructurades, per violència familiar i per dones emancipades, que també n'hi ha en 16 i 17 anys. Jo només vull deixar acabar la idea de que segur que podem pensar amb dones de 16 i 17 anys que han patit violència intrafamiliar i que fins i tot l'embaràs que estan patint és a causa d'una violació dins de la seva família, com li ha de demanar al seu pare o a la seva mare que li autoritzin un avortament. És que posem una mica de seny a les coses. Posem una mica de seny i sobretot protegim amb aquestes noies que són les desprotegides, que és el que intentava la legislació. Bueno, només així, com a marc legislatiu, l'Organització Mundial de la Salut, la resolució del Parlament Europeu, la resolució del Consell d'Europa, l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, els mesos, que jo ja no sé m'aclarir si està en vigència, no està en vigència, perquè jo no sé si algú s'ha aclarit, però en realitat té un article concret que parla del dret de les dones a la seva autonomia sexual. És a dir, tot això és marc legislatiu i evidència científica. Tot això és l'últim estudi que va fer l'OMS comparant, l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, comparant les lleis de països on la llei era molt restrictiva respecte a l'accés a l'avortament i països on la llei era una llei accessible respecte a l'avortament. Veieu la diferència de la línia taronja? Doncs la línia taronja volen dir morts i mortalitat i morbiditat materna. És a dir, volen dir avortaments clandestins. Veieu com els països on... Aquí, no? Els països on hi ha la llei més accessible, pràcticament no existeix la mortalitat materna. I veiem com els països on les lleis són més restrictives hi ha puntes brutals de mortalitat materna. Jo no m'he recordat que cada any hi ha 22 milions d'avortaments insegurs i 800 dones, que es diu molt ràpid, moren cada dia en un avortament insegur al món. Al món. En quin costat volem estar? És el plantejament. Vale? Bueno, i malgrat tot això que us he explicat, és com dir, què més voleu, no? És a dir, després de tot això, malgrat tot ens presenten aquesta història, aquest avantprojecte, aquest títol fantàstic, i que ens dona dos supòsits per avortar. Un, per violació. Fins a les 12 setmanes hi ha denúncia policial en actualitat. Qualsevol persona, qualsevol professional que treballi a l'àmbit en un àmbit d'aquest tipus sap que una dona que ha viscut situacions de violència sexual
El tema de les 12 setmanes no té ni per començar. Ni per començar, per poder assumir la qüestió i anar-se'n a fer una denúncia policial. Això per una banda. I també qualsevol persona o professional que treballi amb això sap que la majoria de violacions no se denuncien. Aquest és un altre tema. O sigui que aquest ja ens podem oblidar. Un o menys. Es queda un. Fantàstic. Quan hi hagi un greu perill per la vida o salut física de la dona fins a la setmana 22 de gestació amb un informe mèdic. Bueno, ara entrarem, perquè ara veureu què significa això, que així, dit així no es va molt bé. Vale. Les menors de 16 a 18 anys, evidentment, si tenen el consentiment, pot objectar absolutament tots els professionals dels serveis públics de salut, des de la persona de la recepció fins a la persona que posa l'anestèsia, fins a la persona que dona el paper, pot fer objecció de consciència. I això no és broma, perquè ens vam trobar amb la llei del 85, però existir, no posarem noms ni posarem llocs perquè no és necessari, però un hospital, per exemple, que la senyora de la neteja es va negar a netejar l'habitació d'una dona que havia mortat, perquè tinc que ser consciència, toca la pera, m'entens? És a dir, bueno, ens posem una altra vegada en aquesta situació, no? I prohibeix la publicitat dels centres, serveis mèdics o procediments per interrompre l'embaràs. Ja m'explicareu com ho diran. Si no poden explicar on han d'anar a interrompre l'embaràs i com ho fan i què farà, pues ja m'explicareu com ho faran, això. Jo no ho sé. I ara anem al viacrucis, jo ja l'he posat el títol perquè és que no pot ser més encertat. És a dir, una dona que vol avortar, posem, una dona d'aquest 90% de dones que vol avortar perquè té un embaràs no desitjat, i ha decidit avortar. Bueno, doncs se'n va a la seva ginecòloga o un metge de capçalera i diu, mira, vull avortar. I com que té una ginecòloga i un metge de capçalera que són molt guais, no val. Vinga, va, t'he de derivar un psiquiatre. Vinga, derivació a psiquiatre. Se'n va al psiquiatre, la seguretat social. No hi ha llistes d'espera, no hi ha res, eh? Llavors, el psiquiatre, que també és molt guai, diu, vale, molt bé, te firmo l'informe. I a l'informe, cuidado, és fantàstic això, ha de posar expressament que existeix un risc de menoscabo important i duradero en el tiempo para la salud de la mujer. Que dius, no sé si pensen que els psiquiatres tenen la bola de cristal. Perquè, claro, que sap ell si dins d'aquí 3 anys tindrà un risc de tornar-se boig a la dona, no? I dic, és que... Bueno, però és igual, li fa, perquè és un psiquiatre guai. I després... Sí, clar. I després... Li diu, bueno, doncs ara has de buscar un segon psiquiatre. Vale, doncs vinga, ja anem a buscar un segon psiquiatre, que també té la super sort la dona de que és un psiquiatre fantàstic, que no és objecte de consciència, ni que s'ha trobat a ningú pel camí que sigui objecte de consciència, i li firma l'informe, també. Molt bé. Tenim un informe firmat per dos psiquiatres. Fantàstic. A més, evidentment, aquests professionals, cap d'ells pot treballar a cap centre que practiqui la interrupció d'embaràs. O sigui, ha d'anar fent, anar pudulant. Llavors, l'últim psiquiatre li ha de donar informació clínica sobre els riscos que l'avortament pot comportar per a la salut de la mujer i per a la seva futura maternitat. Creïble, que se'ls haurà d'inventar, perquè això no hi ha cap estudi que pugui contrastar que un avortament tingui riscos per la maternitat futura. Bueno, és a dir, i li ha de fer un certificat, és a dir, ja tenim un informe amb dos firmes de psiquiatres més un certificat d'informació. Però no s'ha acabat de fer. Ciència ficció. Sí, ciència ficció. Però no s'ha acabat d'aquí, perquè la dona amb tot això ha de tornar o bé a metge de capçalera o bé als serveis socials, que es veu que tampoc tenen llista d'espera, i ha de fer un assessorament assistencial complet. ¿Vale? Què diu? Cuidado, bé. Informació sobre que la vida del no nacido constituye un bien jurídico protegido por la Constitución, sobre el modo de resolver los problemas y conflictos de la dona per que vol avortar i sobre la possibilitat de donar-li totes les ajudes alternatives a l'avortament, no? Ajudes públiques, guarda administrativa del nen, acolliment, adopció, que no tenia tantes ajudes públiques que jo m'he preguntat alguna cosa. No sé si estem en un... però... Molt bé. I després d'aguantar-lo d'aquest rotllo, ¿vale?, hi ha de fer un altre certificat. O sigui, té un informe en dos firmes, dos certificats, però clar, no s'ho ha pensat prou.
i 7 dies de reflexió, ens posaven les mans al cap als tres. O sigui, clar, és que, o sigui, 7 dies de reflexió més després d'haver fet tot aquell llibre. O sigui, jo és que no sé si es pensa que ja, no sé, si un any haurà nascut. Perquè, clar, no, vull dir, aquí qualsevol de nosaltres que anem a metge o a qualsevol servei públic, perdoneu, però van com van. Bueno, i bueno, ja no diem res si la dona és menor, si de 16 o 17 anys. I ara, pobre, té. I els seus pares i ella no estan d'acord, doncs bueno, comença un procés judicial. Acaba ja. No em digueu, no em digueu, que més val riure perquè si ja van plorar. No és la vida perquè n'hi ha per plorar. Bueno, doncs ara, claro, és que la història és aquesta. Jo us he posat el camí més fàcil, eh? Com ja hi hagi metges que no estiguin d'acord, ja hi hagi objectes de consciència, ja hi això és interminable, vale? Jo, bueno, només, després d'això no cal dir massa cosa, només dir que les dones tornem a ser ciutadanes de segona, deixem de ser subjectes de dret, que és una vulneració absoluta de drets sexuals i reproductius, que no reconeix els nostres drets amb qualsevol tema de drets d'autonomia sexual, que és una llei, com ha dit l'Anna, classista, que genera desigualtat, perquè evidentment les dones que tinguin pasta se n'aniran a França, a Holanda o a Lluís, i les que no, doncs es faran al locutori, a la cuina de casa o es tiraran per les escales, no? Posa en risc la vida de les dones, la por és un risc, i si això s'aprova ho veurem, i ho veurem de veritat. I evidentment del treball preventiu ni una paraula, d'educació sexual i anticoncepció, que són les dues úniques mesures contrastades científicament que poden reduir els avortaments, ni una paraula. No sé, aquest concepte de vida que tenen, quina base té, perquè el que és qualitat de vida des del lloc que no és, no sé, no? Com s'ho plantegen. Jo aquí no entraré amb les definicions de violència, perquè la majoria de vosaltres segur que les coneixeu, però bueno, la violència estructural forma part de l'estructura social i que impedeix cobrir les necessitats bàsiques, la desigualtat social, l'atur. Aquesta llei és una clara demostració de violència institucional per les dones. Això és violència masclista institucional. És un producte claríssim i provocat per aquest sistema patriarcal i sobretot per aquest que encara està amb més potència amb aquest govern que tenim aquí. I la nostra proposta, la nostra resposta des del moviment de dones i des d'on vinc, primer, no sé si coneixeu, però vam aconseguir que el Parlament de Catalunya el passat setembre s'aprovés una resolució exigint al govern que no adoptés i que garantís els drets de les dones almenys a Catalunya, que no adoptés aquesta llei a Catalunya, ho volem fer perquè això serà complicat. I després l'altra història que es va aprovar també és crear una llei pròpia per Catalunya. En definitiva, el que exigim és desobediència al Parlament i al govern de Catalunya, que facin desobediència a l'estat espanyol. Amb aquest tema i amb el que s'hi volen també, però amb aquest concretament. Sí. Vale. I com he començat amb una foto molt lletja, vull acabar amb les més xules. L'any 85, l'any 2010, que no eren les FEM, que abans de les FEM ja ho fèiem, eh? L'any 2013, bueno, campanyes, hi ha cartells xulíssims, aquest és el que tenim aquí, maquíssim. Des de la prehistòria. Sí, bueno, mireu com tornem. I evidentment, convocades i convocats tots el 8 de març, aquí, allà o on estigueu. L'important és el 8 de març i, bueno, i que no deixem continuar aquesta ofensiva patriarcal. Gràcies.